Doncs ja ho direm al final. Bona tarda a tothom, gràcies per haver vingut. Primer em presentaré una mica, per si no em coneixeu. Me dic Jacint Bordalba. I ara, per exemple, parlant de nosaltres, a Boira Bike no només volem fer coses de mecànica, també tenim previst durant aquest any fer alguna cosa de nutrició i alguna cosa de preparació física. Llavors, si esteu pendents una mica de la web o del Facebook i aquestes coses, suposo que anirem fent alguna altra coseta relacionada amb el món de la BTT.